Com estava tot molt brut i feo, vam dir anem a fer alguna cosa perquè la gent de fora ho vegi i pugui pensar, no sé, que és algo més que uns barracons i que sigui algo més bonico. Vam estar així al pati fent enquestes i tot, a veure quin projecte podíem agarrar. Ens va eixir la idea de que podíem fer un jardí vertical en l'institut. Vam pensar com fer-ho, vam tindre que comprar algunes coses, ferramentes, terra. I com també ens va sobrar algo de temps i de terra, vam decidir també fer l'altre costat. Els valors que hem treballat són la sostenibilitat és uno, ajudem a plantar coses nosaltres en vez de comprar-les, o la democràcia, perquè ho vam decidir entre tots. El que vam treure de positiu en aquest projecte va ser a l'hora de treballar tots junts, relacionar-nos, ficar les nostres idees totes en comú i saber treballar en equip. Treballant tots en equip pots aconseguir coses més grans que pensant soles per tu mateixa, pots arribar a fer alguna cosa molt millor. Agarrar una pala i fer tot això és una cosa que no ho fem diàriament. També preferís aquesta forma de treballar perquè, a part de que és més entretinguda, també pense que vas aprenent coses, se te van quedant i com t'agrada la manera que ho fas, també aprens més que estar davant d'un llibre sense voler estar al final.